De Kazan, al centre del país. Les víctimes són 7 alumnes i un professor, víctimes del tiroteig d'un antic alumne del centre de 19 anys que ja ha estat detingut. En el moment de l'atac hi havia 714 estudiants a l'escola i 70 treballadors, 52 dels quals professors. Kazan és la capital de la regió del Tatarstan, de majoria musulmana, situada a més de 700 quilòmetres a l'est de Moscou. La reina de Kazan, al centre del país. Les víctimes són 7 alumnes i un professor, víctimes del tiroteig d'un antic alumne del centre de 19 anys que ja ha estat detingut. En el moment de l'atac hi havia 714 estudiants a l'escola i 70 treballadors, 52 dels quals professors. Kazan és la capital de la regió del Tatarstan, de majoria musulmana, situada a més de 700 quilòmetres a l'est de Moscou. La reina...